En Comú Podem guanya les eleccions generals a Premià de Dalt, amb el 18,85% dels vots. Seguit molt de prop per Democràcia i Llibertat, amb el 18,63%. En total, en Comú Podem ha aconseguit 1.048 vots i la segona força Democràcia i Llibertat, 1.036. Els segueixen Esquerra Republicana de Catalunya, que és la tercera força amb el 16,10% dels vots. Ciutadans amb el 15,5% el PSC amb 13,3 i el Partit Popular amb el 12,3. La participació ha estat del 73,45%, dos punts per sobre de la sòlida l'any 2011 a les darreres generals. En total, 1.590 persones han votat, de les 7.611 cridades a les urnes. Els col·legis electorals van romandre oberts des de les 9 del matí fins les 8 del vespre i la jornada va transcorrer amb total normalitat.